El mestre Rafa Vizcaíno, director de la Women's Band, ha composat aquesta obra que s'estrena avui ací amb motius de Pasqua. Amb una ambientació de sorolls de qualsevol vesprada típica de menjar-se la mona en llocs com el Saler, l'Albufera o qualsevol altre on se celebre un bon berenar de Pasqua.